Jo crec que en el fons tothom és coherent amb si mateix, en general, deixem a banda les patologies. El que passa és que veiem uns canvis en els criteris que utilitzen que normalment assimilem a qüestions molt pragmàtiques, no a ideals. Perquè si una persona canvia de manera d'entendre la vida per principi, diu, jo pensava no sé què i ara penso no sé què, no ens sembla malament ni la jutgem malament. En canvi, si sabem que ha canviat d'opinió per un sobre de diners, aleshores diem que no és coherent. Però és coherent a un principi. Clar, és coherent al seu principi del que el que vol és sobreviure. I d'això, el que sí que és cert és que veiem cada vegada més persones que són coherents amb un únic senyor, que és el diner o el poder. La coherència seria un valor sempre i quan compartíssim la bondat dels principis respecte dels quals la gent és coherent. Estem pensant en aquesta manca de coherència respecte de valors, de principis, d'idees que en el sentit comú serien bones, no? Per un ideal, per una manera d'entendre millorar la vida, la bona política, el bon govern, la bona governança, el regiment de la cosa pública. Clar, quan veus que la gent canvia d'opinió i dius, bueno, però en el fons és que t'han donat uns diners o t'han donat un càrrec i ara defenses no sé quina cosa per això, o deixes de defensar-la per no sé què. Jo m'he trobat que a mi mateixa m'han dit, és que tu ara critiques el PP perquè estàs fora. Dic, bueno, poder que va ser al revés, no? Si algú se'n recorda, jo vaig marxar perquè no ho compartia. Però potser és evident que la història s'escriurà amb el que sigui, i potser acaba dient-se que jo vaig marxar perquè no tenia un càrrec. Bueno, això és el que critiquem, que la gent estigui o no estigui en raó de factors que considerem que tenen poc valor des del punt de vista de la profunditat de l'ésser humà. La coherència és una cosa que estava molt ben vista en una societat molt racional, molt de valors moderns, que és una cosa una mica que amb la postmodernitat ho hem anat deixant, i estava molt ben vista perquè la coherència en una persona, ja és igual si és polític, o si és un civil, o si és un empresari, o si és el que sigui, la coherència donava certa seguretat i predictibilitat als altres, amb la qual cosa ens donava sobre aquella persona un element important que és la confiança. Estem en una societat on també es posen de moda uns altres tipus de valors, com l'espontaneïtat, com allò de deixar-te portar per les emocions, però clar, si un es deixa portar per les emocions tendeixen a no ser coherents, són volubles. Això alguns sociòlegs, alguns pensadors han parlat de l'individu fragmentat, un individu que avui tira per un cantó, demà tira per un altre, sense massa lògica de continuïtat. I en canvi això també s'ha vist en positiu i diem que llavors la persona és espontània, que la persona... Una mica estem en una societat més emocional. Jo crec que això explica que moltes vegades la coherència falta. Falta per això i falta perquè la coherència també, diguem-ho, és difícil d'assolir, no és tan fàcil dir-ho. I clar, quan falta, quan realment les coses diguéssim falten és quan les trobem a faltar, i quan les trobem a faltar és quan les demanem. Llavors, està en crisi? Home, sí, perquè és veritat que no estem en una societat massa congruent. El món que hem fet ara, que està molt basat en el consumisme, la competitivitat i no sé, és com que els valors no formen part de lo més valorat a l'hora d'elegir les persones i d'evolucionar en la societat. Jo crec que es promou la dificultat per ser coherentes. Crec que el marc en el que estem ens ho fa molt difícil. I potser és per això que surt des de la societat civil, surten moltes iniciatives per treballar, per recuperar-la.